L'esborrany de la regulació de la llei de lloguer turístic que permet diferents cessions a Menorca a causa de les particularitats turístiques de l'illa. Laura Sánchez, bon dia. Quines són aquestes diferències? Bon dia. Menorca no ha arribat al límit del seu creixement de places hoteleres i és per això que per obtenir llicències de lloguer turístic no dependrà de la borsa de places disponibles com a les altres illes. Pel que fa a les zones on es permetrà aquesta activitat, tot quedarà delimitat en el pla territorial insular que el Consell està revisant i que es preveu que s'aprovi d'aquí a 2 anys. No obstant això, si la demanda ho requereix, les decidiran d'acord amb els ajuntaments i s'aprovaran en el ple de l'administració. La protecció en sòl, això sí, queda garantida en el PTI. El més complicat, asseguren, serà la regulació en zones urbanes, els edificis plurifamiliars, com els blocs de pisos i també les cases de poble. Tu entres una vivenda dins Mo, per posar un exemple, i te trobes en dues portetes. No? No és un bloc de pisos, és una casa antiga que ha dividit horitzontalment la vivenda i té dues titularitats, aquesta no es pot llogar a dia d'avui. Per tant, és entrar en aquest debat de què és el que volem que es pugui llogar i què és el que no. Decidir-ho entre tots, tinguent en compte que la transcendència que pot tenir aquesta decisió influirà dins del que és la manera de conviure dels menorquins durant els propers anys.